Bé, em sembla que si algú... Ara ja passarem a les preguntes que poden sortir d'alguna manera han vingut via web o via internet i per altres les que tenim aquí a la sala. I això potser us donarà oportunitat a anar explicant algunes coses més. Heu vist que ha arribat un moment que si parlàvem més acabaríem parlant, hem començat a parlar de la família i fins algun ha tingut l'oportunitat, en el cas de Laia, d'aprofitar que la seva mare està aquí per llançar-li un greuge sobre que té guardadet de la pressió que va fer. Bé, ja ho arreglareu després, com us estimeu molt. Per tant... La qüestió és que nosaltres vam plantejar un treball amb els agrupaments, també com a tot aquest anàlisi de com interactuem amb la comunitat educativa, quin paper hi tenim, i també per fer que ells com a agrupament i com a Consell no només analitzessin aquest entorn, sinó que també responsabilitzessin d'allò que volien canviar i els plantejàvem que també poguessin gravar algunes preguntes per llançar-vos a vosaltres. Per altra banda, també teníem el Twitter per si aquí mateix a la sala algú volia formular-les i també les podeu formular en viu i en directe, que us passem el micro i podeu fer les preguntes. No sé si hauran de venir fins aquí, però... Sí? Bueno, mentre us deixem aquests 5 minuts de rigor perquè us penseu la pregunta que voleu fer... Sí, ja està. Si us sembla... Vale, gràcies. Com que hem vist que moltes de les preguntes que plantejam també és veritat que és molt difícil que puguem arribar a una resposta, ja no només consensuada, sinó a una resposta. Potser jo crec que hi havia una pregunta així bastant interessant, que és la segona, que preguntava una mica sobre si aquest paper amb l'administració i el que dèiem, si és que no interessem o és que potser fem por també, perquè és veritat que no som adoctrinants i potser la nostra manera d'educar a l'administració o fins i tot a les famílies o fins i tot a l'escola no interessa. Doncs no es pot. Som un dels moviments juvenils més grans del país, però creiem que no tenim prou suport ni reconeixement per part de les institucions. Fer por o és que no interessem? Qui s'anima? Jo un apunt que faria és que potser ni fem por ni no interessem, sinó que no estem prou reconeguts. És a dir, em temo que com que el monopoli de l'educació encara està massa en mans de la idea d'educació formal, d'una conselleria d'ensenyament, abans també era una idea que compartíem, em temo que no es té prou clar el valor que té l'escoltisme o que té l'educació en el lleure. I em temo que no és una qüestió de fer por o de no interessar, sinó com d'una certa ignorància del potencial que té, perquè abans comentava el Toni el fet de dir, llavors deixem en mans d'uns voluntaris, és que el potencial que té que unes persones voluntàries tinguin aquest nivell de compromís que després potser professionalment no arribes a tenir mai més, malgrat tenir una nòmina, aquest potencial és impressionant i per tant la força que dona en aquest espai, que és l'espai del lleure, jo penso que no té preu, malgrat no siguem professionals en el moment que fem de cap, tot i que sí que anem tenint una certa formació, perquè és com molt inaudit, molt especial. Per tant, jo faria com aquesta primera aproximació com a resposta. No sé si voleu... Laia. Jo en relació a la por també parlaria de la confiança. Jo crec que hi ha una part que cal explicar molt bé per generar la confiança necessària. O sigui, la gent no sap què es fa i per tant hi ha una manca de confiança i també hi ha un instint molt primari que és el de protecció dels infants i de no... por als desconeguts. Jo crec que sí que existeix. Sí que hi ha por, jo crec que sí que existeix. Quan a mi em venen i em diuen però tu hi anaves? Uf, hi ha una part de dir em quedo més tranquil. No sé. No us heu donat que
la imatge que tenim no és gens convencional, la dels caps. Tu mires una imatge de caps i no es correspon a la mitjana d'aquells personatges joves que surten per la televisió. D'entrada. Sí, no? Bon dia. Bon dia. Faries una mica el símil amb allò que deies dels hippies de Molins? Sí, els hippies. L'altre dia vaig anar a una reunió de caps i d'aturada de caps i evidentment tenien una manera de vestir i d'anar pentinats i de més que diríem que és un prototipus que no seria el que trobem en moltes escoles, s'identificarien a les escoles, eh? Seria vosaltres que estic de pares potser... Molt bé. Molt bé. Doncs... D'acord. On era? Ah, sí, no, l'aspecte... Però segurament els joves són joves despreocupats, no sé, que tothom té tendències a associar-se amb tipus, no? A relacionar-se amb un tipus de vestimenta. Sí que l'aspecte físic pot ser diferent, però també entre agrupaments. Jo crec que això és una cosa molt secundària. Que no... Crec que un cop coneixes ja es desmitifica, però clar, cal conèixer. Però t'hauràs d'acostar una mica. No, jo només volia incidir precisament amb el fet que com a escoltisme i com a esplais també som moviment juvenil. Llavors no només som un agent educatiu, sinó que som un agent educatiu dut a terme per joves. Aquest fet, que sembla, diguem, que sigui, com diríem això, un surreparable, resulta que és determinant. És determinant en, per exemple, que costi que en determinats contextos els joves, que són els protagonistes de l'acció, siguin els que tirin endavant un agrupament o un esplai, perquè no és una entitat externa que va i crea allà una cosa, sinó que són joves del mateix lloc. De fet, hem tingut moltes experiències de creació d'agrupaments darrerament i els que surten més bé i acaben arrelant bé i tot són els que surten per l'interès dels propis joves d'aquell lloc. I en canvi quan intentes promoure a vegades surt i a vegades no surt. Pel fet de ser moviment juvenil, per tant, necessitem no només que els joves d'allà s'interessin, sinó que tota la societat, la comunitat, doni valor a l'acció que fan aquests joves. I aquí és on anava amb això que deia la Laia. O sigui, al final, que l'acció educativa o que les famílies confiïn en aquests joves es basarà molt en el paper o el rol que la societat els hi atorga. I aquí podríem analitzar mil coses, com això que deia el Toni, de quins són els joves prototípics i si són prototípics o no. Jo crec que són més prototípics del que ens pensem. O sigui, crec que realment els joves fan moltes coses i en molts altres espais i es desenvolupen i es deixen anar, diguem, en moltes coses i prenen responsabilitats a molts altres llocs. I finalment, precisament pel fet de ser moviment juvenil, això també té una incidència amb el tema de l'articulació com a agents educatius, el tema de fer xarxa. Jo crec que ho hem intentat molt des de tots els agents i fins i tot des de les administracions de crear espais d'interrelació de tots els agents, però en canvi sempre es creen des d'un punt de vista més aviat professionalitzat, del qui té una feina que treballa d'allò. O des del punt de vista, això per exemple les AMPAs també ho deuen patir, en el sentit que ja no només són uns horaris, sinó que és una manera d'enfocar el treball participatiu, és una manera de trencar segons quins clitxers i en aquest sentit, i aquí és on ve la pregunta que jo us volia traslladar, fins a quin punt creieu que la societat és prou flexible o està prou disposada a canviar el xip respecte a això, perquè aquesta articulació, no estic dient que la societat s'hagi d'adaptar a l'escoltisme, però
Aquesta articulació només es podrà donar si som tots capaços de posar-nos al lloc dels altres. I a vegades fa una mica la sensació que aquest paper costa i els que en sortim més perjudicats som els joves que de per si, bueno, jo ja no soc tan jove, però els joves que de per si ja venen amb l'estigma del fet de ser jove, també. Jo com sé, mentre agafen sé que esteu molt preocupats per la trucada aquesta i per tant està la meva filla de 10 anys que m'ha dit que pare, tranquil, que ja estem en pijama i hem sopat. Quan em vens a casa? Bé, per tant, tranquils, no ha passat res. Perdoneu, ja que teniu el micro.